L'empresa Urbacer serà l'encarregada de la recollida d'escombraries i la neteja viària de l'Escala durant els propers 8 anys. Ho ha aprovat el ple municipal de març per un import de 3.035.000 euros per any. Això són 400.000 euros més que en l'anterior contracte, una xifra que l'equip de govern atribueix a les millores que s'implanten a partir d'ara. Robert Figueres, regidor de Serveis. L'augment d'aquest augment pressupostari en aquesta partida, ja ho hem anat explicant, però a mode de resum canviem tots els contenidors, posem tota la flota de vehicles nous, tant de vehicles com de camions, augmentem les freqüències de recollida, més personal, més hores de neteja, etc. Des de l'oposició es lamenta que Urbacer hagi estat l'única empresa que s'ha presentat al concurs, considerant a més que en els últims mesos el servei ha estat deficient i, per tant, s'adjudica el servei a una empresa que no genera confiança. A Esquerra i gent de l'Escala s'abstenien. Escoltem a Anna Estrems, portaveu d'Esquerra Republicana, i a Carles Carlà, portaveu de gent de l'Escala. Solucionada la situació d'interinitat de l'empresa, no? I amb un contracte nou adjudicat, amb més mecanismes de control, amb unes bases a les quals nosaltres mateixos vam votar a favor, aquesta situació es canviarà i serà més fàcil que no torni a passar. Però la veritat és que confiança ens en genera molt poca i ens costa molt donar suport a una proposta que acaba adjudicant a una empresa que no ens genera confiança. Al final, la confiança, tots sabem, i ho sabem aquí, perquè entre nosaltres també passa, es genera arribant a acords i fent les coses bé i treballant junts i demostrant que hi ha una voluntat de fer les coses ben fetes. Si no s'ha fet així, la confiança es trenca i, per tant, costa molt. Evidentment, entenem que l'equip de govern no té cap responsabilitat en això, només s'ha presentat una empresa, s'ha adjudicat bé el contracte i, per tant, no votarem en contra, però tampoc votarem a favor i s'entengui que no és per un tema de desconfiança en la gestió d'aquest punt, sinó de desconfiança en l'empresa. Els últims anys el servei ha sigut deficitari i l'excusa o l'argument sempre era que estàvem renovant un contracte i no tenien tot el finançament, tota la maquinària. No sé si és una mala sort que només s'hagi presentat una empresa, que algun motiu hi haurà, perquè si és un negoci s'haurien d'haver presentat moltes, però potser sí que és un avantatge, perquè aquest traspàs que sempre tenim quan canviem d'empresa concessionària sempre són 6-7 mesos, que al final és com l'aigua o la llum, últim que saps? Ja fa temps que ho tenim aprovat, però estem en el traspàs. Llavors, si és la mateixa empresa i s'aprova avui, entenc que el finançament i la maquinària la poden comprar a partir d'allà. Això vol dir que quan abans millor, m'imagino que veurem els resultats. Estic d'acord amb l'Enna que al setembre ens assentem i en parlem, però jo penso que no fa falta esperar a setembre. Si realment hi ha un canvi d'actitud, això en 2 mesos s'hauria de poder veure. Junts per Catalunya hi votava a favor sense fer cap comentari i En Comú l'Escala en contra, defensant la gestió pública dels serveis essencials. Albert Pons, portaveu d'En Comú l'Escala. Anem a dir, una comparativa de viabilitat econòmica en referent a altres models. Anem a pensar una gestió directa municipal o intentar buscar convenis a través del Consell Comarcal i que sigui un servei supramunicipal de gestió pública directa, etc. Llavors, no és només una qüestió ideològica, no és només una qüestió de model de gestió, sinó que entenem que el debat pròpiament dit no s'ha pogut plantejar. Penso que no hagués costat tant, sobretot i sapiguem les dificultats que hi ha hagut en l'exercici pressupostari del 2020, però eren moltes les partides i la suma que hi havia destinada a treballs d'estudis i que podien haver-se fet informes, de plantejar models com ara anem a separar què és la neteja viària amb la recollida de residus i anem a veure si potser un servei que no és tan estacional com pot ser la recollida de residus, com és la neteja viària, pot sortir a compte o ser més viable econòmicament. Des del govern, en Robert Figueres entenia que totes les mancances comentades per l'oposició es resoldran amb la nova contracte. Aquests últims mesos hem patit bastant i nosaltres pensem que amb aquesta nova contracte tots aquests problemes s'han de solucionar. Sí que és veritat que tenim uns mecanismes de control per fiscalitzar la feina que faci l'empresa, però ara amb aquesta nova contracte tenim un model, un servei adequat en els moments actuals. Hem explicat moltes vegades que havia quedat en un contracte que feia molt d'anys, que
estava vigent i havia quedat una mica obsolet. L'escala s'ha fet més gran, hem hagut d'augmentar freqüència de recollides i nosaltres pensem que aquesta és una bona manera que solucionem el problema. Per exemple, abans he explicat que augmentàvem les recollides, que augmentàvem el personal, però com veiem aquí, per exemple, hi ha una partida, que en aquest ara ja és nou aquí, de 2.500 hores anuals extraordinàries amb el servei de neteja. Com explicava l'Edna, que els diumenges o depèn de quins dies podíem tenir problemes quan es desbordava molt el poble, amb tot aquest plec que amb aquest tècnic extern i juntament amb els tècnics de l'Ajuntament s'ha preparat, es tracta de que ens pensem que aquests problemes no hi seran i solucionar tots aquests problemes, augmentant freqüències. Per tant, nosaltres estem convençuts i esperem que el que hem patit aquests últims mesos, un cop entrem en funcionament en aquest nou contracte, no tenim aquests problemes i el servei de l'escala de neteja sigui impecable. L'alcalde Víctor Puga responia a Albert Pons dient que s'han estudiat altres models per oferir aquests serveis i que per ara s'aposta per l'actual. Afegia que substitueix un contracte antic aprovat 10 anys enrere on la situació era totalment diferent a l'actual. Aquest debat intern ja ha estat ben present des de fa molt de temps i s'opta per aquest model, insisteixo, deixant de banda la ideologia en la que podríem compartir algunes coses de les que ha comentat el regidor Albert Pons, però pensant en que el menor risc en un context, en un municipi com el nostre, tan turístic, tan estacional, el menor risc, les majors garanties de servei i també per una qüestió jurídica que entenem que era difícil de salvar en el context en el que es mou i la tipologia de municipi i de servei que es presta aquí a l'Escala. Hem patit aquests darrers anys perquè la maquinària estava obsoleta, perquè era un contracte pensat per una escala del passat. Avui en dia l'exigència és molt més alta, la gestió dels residus no té res a veure avui en dia amb la que teníem fa 15 anys i era un contracte molt feble en aquest sentit. Per tant, això es resol la fiscalització i, per tant, hem de ser inflexibles des del primer dia i, a més, expressem la voluntat novament i el fil del que comentava el regidor Carlà, de fer una trobada, intentar, entre tots, de pensar un model d'innovar en la qüestió de la gestió dels residus, intentar introduir alguns models en alguns barris que vagin en la línia de millorar, sobretot, l'eficiència d'aquesta gestió.